Bé, xiquets, en aquests moments d'incertidumbre, desesperació, angoixa i sentiments trobats, és normal i humà sentir-se perdut, desesperat o inclús buit. Jo mateix he estat experimentant totes aquestes sensacions durant aquesta setmana passada i aquests dies, tot i que, gràcies a Déu, com diuen al meu poble, no he hagut de lamentar la pèrdua de ningú familiar de sang, ni peludet, bé siguen gatets o gossets, amic o conegut proper. Sí, per desgràcia, hi ha hagut alguns alumnes de l'escola on soc mestre al Daia que en pau descansen. Sé que ara mateixa les xarxes socials estan col·lapsadíssimes en busca i en crida d'ajuda i col·laboració, i ara, més que mai, és el que s'ha de fer. Cal recordar que cada persona és un món i que cada història, situació o pèrdua d'una vida humana o animal és irreemplaçable, perquè junt amb elles es perd també una il·lusió, uns plans, un futur, i queda una família trencada i totalment devastada. Aquesta desgràcia ens ha pillat a tots i a totes desprevinguts, i més enllà d'estar culpant els uns i els altres o d'intentar traure profit polític a costa de la desgràcia d'aquelles persones que ho han perdut tot, bé siga la feina, sa casa, el cotxe o pitjor encara, la vida. Perquè això sí que és dur i sí que és irreemplaçable. Perquè les coses, al cap i a la fi, i per a mi és molt fàcil dir-ho, que jo apenas he perdut res, són això, coses. Però les vides de les persones, dels gatets, dels gossets, dels animalets i de tots aquells que estaven amb nosaltres i ara ja no estan, això sí que no es pot reemplaçar i mai tornaran. Hauríem de ser conscients i recolzar-nos més si cal, ser més empàtics, intentar no desabastir tots els supermercats i deixar una miqueta per a la resta i ajudar a les nostres necessitats. Tirant un poc de la meva part friki i adaptant una frase del mag Gandalf, us diré el següent. M'agradaria dir que en aquests temps difícils que ens ha tocat viure, no correspon a nosaltres triar les circumstàncies que ens envolten, com bé estem vivint i haureu pogut comprovar. Però el que sí podem fer és decidir què fer amb el temps de vida que se'ns ha donat. Podríem passar-nos el dia sencer cagant-nos de la mare que ha parit la dana, els polítics, o veure les notícies en bucle o els reels i mirant tot el que no es va fer bé i reincidint i parlant de les morts que s'haurien pogut evitar. Però com ningú dels que estan ací presents té un DeLorean o pot viatjar en el temps, en lloc d'això, el que sí podem fer és agafar les eines que estan al nostre alcance i actuar. Per fer d'aquesta situació, encara que siga una miqueta menys traumàtica per totes aquelles persones que estan sofrint-la. I vinga, siga dit de pas, fer del món un poquitiu millor. Bé siga ajudant al carrer, als pobles afectats, o difonent o coordinant via WhatsApp o xarxes socials, ajuda per a totes aquelles persones o protectores, refugis, colònies i comerços que simplement necessiten el nostre recolzament. També podem simplement estar parlant o escoltant a un amic, companyer de feina, companyer d'estudis o de curs i aquelles persones que realment importen, per fer-los sentir que estàs ahí quan més ho necessiten. Perquè sí, eixe fatídic dia 29 d'octubre van succeir molts errors i la història serà recordada plena d'oscuritat i perills. Testimonis que més bé semblen malsons i que farien esgarrifar a tothom. Malsons d'ixos que no vas saber la fi, perquè com collons va acabar bé o mitjanament bé tot allò. Com anem a poder ser el que érem abans, després de tant de sofriment? Però també us tinc que dir el següent. Al final, tot és passatger. Com eixos núvols o eixa pluja negra i eixes sombres que ens cobrien a tots. Inclús l'oscuritat s'acaba per a donar pas a un nou dia. I quan el sol brilla o fa més fort i radiant que mai, aquestes són les històries que plenen el cor de la gent. Històries on es veu com la gent es volca i ajuda de forma solidària i incondicional a altres. Històries en les que te n'adones realment de la gent a la que vols i que realment importes. En les que un poble unit n'és capaç de solventar qualsevol adversitat.
Són eixes les històries en les que els protagonistes no es rendeixen i tiren avant perquè tots i cadascun d'ells lluita per algo o per algú. I no hi ha res més important en la vida que tindre eixa il·lusió i eixa amor per les coses. I qui millor que els valencians per estar ben orgullosos i orgulloses de promulgar a tot arreu els valors que ens fan únics com a poble. Últimament es diu molt la dita eixa de sols el poble salva el poble, però cal recordar, i parafrasejant el benvolgut Vicent Andrés Estellés, que allò que es val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Aixina que no s'oblideu que tots i totes, en major o menor mesura, estem junts en això com a poble valencià. I si som capaços de fer les falles, els moros i cristians, la paella o l'arròs al forn, podem amb tot. Podem. Amb tot i aixina que amunt. Endavant, perquè no es deixa ningú enrere. Ni persona, negocis, famílies, animalets, orfes. I faça falta el que faça falta, perquè com diuen així al meu poble, a la vall, els diners i els collons estan per les ocasions. Aixina que, amunt valencians, tirem avant i a xuscar-li.